estaven negociant d'esquena en Comú Podem? No. No estaven negociant amb Junts i amb la CUP d'amagat o d'esquena als comuns? Rotundament no. I a més explicaré exactament com ha anat. Nosaltres, en el moment en què diem... La gent té que entendre una cosa. Si volem fer entrar... Si el propòsit era fer entrar Junts a qualsevol preu, a la segona setmana de govern els fem entrar i s'ha acabat. No ha sigut aquesta la circumstància. Portem 2 anys de govern. S'incorporen al govern 2 formacions polítiques ideològicament amb distàncies, com són Junts i la CUP. No és un gir a la dreta? No, jo crec... Home, algú es pensa que la CUP entraria a un govern que gira a la dreta? Aleshores, Junts no té ideologia? No, no és una qüestió de tenir ideologia o no, però és que quan es parla de Junts, sincerament, Junts per Tarragona són persones que, des del punt de vista de la militància de partit, són independents.